Ferran, partint del llibre que vas publicar l'any 2007, Barcelona i la modernidad, la ciutat com a projecte de cultura, parles molt dels 30 anys, des del 1979 fins al canvi del segle XX, posterior, i parles que en aquests 30 anys va haver un canvi de model econòmic, es va reestructurar la ciutat a tots els nivells, canvis socials, culturals, però parles que en aquell moment, suposo que també hi havia la repressió franquista i això motivava que hi hagués un anhel col·lectiu per construir un futur, quan parles del projecte de cultura, que és ciutat. I suposo que aquest projecte de cultura que vas desenvolupant durant aquest llibre, a través de diferents exemples, actualment potser ha quedat incomplert per la inversió que ha passat amb el poble avui en dia. Potser hi ha aquesta falta de motivació cara a un projecte comú. Sí, probablement la gran diferència entre els anys 70 i ara és aquesta remarca que fas. En els anys 70 s'havia creat una densitat, s'havia creat un capital compartit, un capital cultural compartit, que venia a dir que la ciutat era un projecte comú, era un projecte de transformació comú. No és que fos un projecte delimitat amb tots els seus ets i uts, era un projecte intuït, era un projecte volgut, desitjat, però més o menys tots ens sentíem partíceps d'un mateix procés de transformació de la ciutat. Sabíem que la ciutat havia de millorar, volíem que millorés, i ens hi vam posar en moltes direccions, encara que allò que normalment la crítica internacional més remarca, que és el model urbanístic, jo en aquell llibre vaig intentar fer notar que no és només això, és a dir, en primer lloc es va transformar el model econòmic, perquè Barcelona era una ciutat industrial, de fàbriques i de ximenees als anys 70, i va passar a ser, està passant a ser una ciutat, doncs això que n'hem dit, nova economia. Barcelona era una ciutat amb un espai públic absolutament deteriorat, amb barris fets sense que hi hagués la connexió entre els barris pensada. Això també es va transformar. Barcelona era una ciutat amb pocs mecanismes de participació cultural i política. Es van crear els districtes, els barris, totes aquestes coses. Barcelona era una ciutat amb poca convicció cultural, tot i que hi havia amb poca infraestructura cultural, tot i que hi havia molta densitat de gent culturalment activa, i per tant es van fer aquestes infraestructures. I totes aquestes coses són les que, i finalment, una cosa que no em vull deixar, Barcelona era una ciutat sense sistema de benestar. A diferència de les ciutats veïnes d'Europa, aquí no hi havia guarderies, no hi havia casals de gent gran, no hi havia biblioteques, no hi havia res d'allò que en podríem dir el sistema de benestar que els països, les ciutats europees, havien anat desplegant a partir de l'any 45, de l'any 46. Bé, tot això és el que finalment tinc la impressió que nosaltres vam construir entre tots. Va tenir un punt de referència que van ser els Jocs, però els Jocs van ser una mica l'excusa i una mica el llacet final, la data instigadora, però en general tot això es va fer independentment dels Jocs. Aleshores, si ara tenim les infraestructures, parles també en el llibre que va haver-hi un procés de modernització, com has estat explicant, amb tot el tema dels serveis i l'urbanització i infraestructuralment va haver-hi un canvi. Aleshores, amb els museus actualment, és a dir, ara hi ha les infraestructures, també parles que en aquest procés, és a dir, la modernització s'enfrontava a una tendència postmodernista, que ja començava als anys 70 en les tendències artístiques a Amèrica i a Europa. Aleshores, ara diguéssim que tenim aquesta ciutat moderna posada en la xarxa, en la part física, però ara molts d'aquests museus acullen potser aquesta tendència postmodernista que s'enfrontava a la ciutat anys anteriors. Què falta? També poder, en qüestió, en temes artístics, s'ha de reinventar el discurs, perquè potser ara sí que estem acollint aquesta postmodernització en qüestió de producció a nivell d'infraestructures museístiques i a nivell de discurs. Sí, jo amb això sempre he pensat el següent, és a dir, una ciutat o un país funciona des del punt de vista cultural
combinant diverses coses, no? La més important és que hi hagi gent amb esperit creatiu. I l'esperit creatiu, com sabem per la pròpia història nostra, de vegades funciona amb infraestructures i de vegades funciona sense. És a dir, l'esperit creatiu és una actitud del conjunt de la societat, no? Jo crec que ara s'està produint un cert canvi, amb poca percepció encara per part de tots plegats, que és aproximadament el següent. Hem passat de que la creativitat sigui entesa com allò que toca fer els artistes, estem passant a una situació en la que hem d'entendre que la creativitat ens toca fer a tots, a totes hores i a tots els dies, perquè sense creativitat i innovació no hi ha progrés. Per tant, la creativitat ja no és una qüestió només dels artistes. Els artistes són els que excel·leixen, els que aconsegueixen una excel·lència extrema, però tots ens hem de considerar parts d'aquest procés de creativitat, amb la feina, amb la quotidianitat, amb les maneres de fer. Per tant, la cultura d'un país o d'una ciutat sempre ha de començar per una actitud col·lectiva que ha d'ampliar el registre de creativitat i d'innovació. Hi ha un segon factor que ajuda molt, que és que a més les infraestructures existeixin i per tant, si existeixen, generen oportunitats i generen possibilitats i per tant fan que aquest primer element que reclamava sigui més senzill. Esclar, què és el que han de posar sobre la taula aquestes infraestructures? Què toca dir? Bé, jo crec que això, justament, el que jo sempre he defensat és que toca dir moltes coses alhora. No hi ha d'haver-hi un sol discurs dominant. I per això em convé que hi hagi moltes infraestructures, perquè cada infraestructura convé que jugui un paper puntejant algunes coses. No convé que hi hagi ningú, ni un regidor, ni un president de país, ni un alcalde que diguin el que s'ha de dir. Això no toca, això no ha de ser així. El que convé és que hi hagi una gran densitat d'equipaments que creen una gran densitat de registres que multipliquen les coses a dir i a pensar i d'això en surt la riquesa que fa que una ciutat sigui culta. Probablement tu tens raó al significar que ara, que jo tinc la impressió que fa temps que hauríem d'haver abandonat això que n'hi hem dit la postmodernitat des del punt de vista ideològic. La postmodernitat, com tot, ha tingut coses positives i coses no tants. La cosa que em sembla menys interessant de la postmodernitat és aquesta convicció de que no hi havia veritat, de que no hi havia relat, de que no hi havia discurs possible. I això és un error. És a dir, jo crec que els éssers humans han de perseguir, relativitzant-la, sí, no convertint la veritat en una realitat absoluta, com van fer els comunistes o com han fet alguns homes d'extrema dreta que pensen que la veritat la dicten ells i tota la resta s'ha acabat. És a dir, acceptant aquest joc de la veritat no absoluta, hem de buscar. Hi ha veritats, hi ha gent aturada, això és una veritat. Per tant, s'ha de canviar el sistema econòmic. Hi ha gent que és infeliç a la ciutat, això és una veritat. Hi ha gent que no té hi ha ciutats que no tenen un sistema de benestar que garantitzi que els que queden fora del sistema puguin viure dignament, això és una veritat. Hi ha barris on la convivència no funciona, això és una veritat. I davant d'aquestes veritats no val el relativisme absolut de dir, bueno, és que com no hi podem fer res, no. Les ciutats han demostrat que poden fer i que es poden transformar. Per tant, jo en termes culturals tendeixo a pensar que és important que hi hagi molts equipaments que si pot ser que no siguin tots iguals, que no pertanyin tots a la mateixa lectura ideològica i que aquests equipaments facin dues coses, posar discursos dispars sobre la taula i donar oportunitats a les persones perquè puguin intervenir-hi, participar-hi, dir la seva, diguem-ne. El que passa que quan parlem, que també parles aquí en el llibre de la unificació entre l'alta cultura i la baixa cultura, que seria la cultura comuna, diguéssim que sí, aquesta intenció, inclús es reflexa en els museus, però no és que realment aquestes infraestructures s'aprofiten, diguéssim, s'apropien de la baixa cultura per pujar-la de nou a la seva alta cultura i comunicar d'aquesta manera. D'aquesta manera tornem a la democratització de la cultura del marró, que parles aquí en el llibre, és a dir, la cultura s'aplica de dalt a baix. Però si realment invertim, realment estem comunicant, no fa falta una educació, una potència gran a l'educació, sobretot a la manera de comunicar, els mitjans de comunicar, perquè clar, és incongruent, no? Sí, jo si tingués que afegir-hi coses, que n'hi afegiria en aquest llibre, justament afegiria dues coses que em sembla que tenen molt a veure amb el que tu dius. Una és el que té a veure amb els processos d'aprenentatge, és a dir, ara ja sabem que la democratització de l'ensenyament
que ja hem aconseguit, si no la qualifiquem, no dona necessàriament més qualitat. És a dir, ara ja sabem que tothom sap llegir i escriure, cosa que fa 80 anys no era cert, però també sabem que no n'hi ha prou amb això. És a dir, també sabem que la democratització de l'ensenyament ha de recrear una nova manera d'entendre el que per cada ésser humà representa l'ensenyament, no? A través del que sabem, a través del que ens ensenyen, finalment construïm el nostre relat de vida, i el relat de vida no s'acaba en el moment que deixem l'escola. Per tant, hem d'aprendre a construir la nostra vida ensenyant-nos, és a dir, aprenent a aprendre durant tota la vida. I això no ho tenim encara ben ficat dintre de l'estructura cultural, amb el sentit ampli de la paraula cultural que jo utilitzo aquí en el llibre, no? Per tant, falta molt. I hi ha un segon element, que és el de tu esmentes, la comunicació, sí que és algo així com la televisió, i és algo així com la ràdio, i és algo així com els mitjans, no? Els mitjans privats també haurien de tenir una certa responsabilitat, però sobretot els mitjans públics. Jo crec que el debat que ens plantejarem en els propers 8-10 anys, en el període aquest dels propers 10 anys, és com fem que els mitjans públics que paguem entre tots tinguin una certa obligació des del punt de vista de la qualificació dels processos. No podem seguir vivint incardinats amb l'actualitat més absoluta, no podem seguir vivint donant-li només preeminència a allò que en podríem dir les notícies del món que distorsionen la realitat, és a dir, els successos planetaris, que és el que omple les telenotícies. No podem seguir vivint sense fer cap reflexió sistemàtica sobre valors, fem bàsicament totes aquestes coses són les que al meu entendre ens estan fallant del sistema, és a dir, el procés d'aprenentatge, allò que en podríem dir aprendre a aprendre durant tota la vida, i el procés de comunicació, és a dir, aprendre a pensar quins valors hi ha darrere les coses que expliquem. Aquí també entra el concepte de la nova ciutat, que tu aquí defineixes com la ciutat-món, és a dir, l'internet és un nou factor molt important que fa que la part local amb la part global s'unifiquin, i d'aquí sorgeixi una nova cultura. Què passa? La local s'està introduint dins de la global, ja està havent una metamorfosi, potser, que acabarà potser amb una única cultura. Què passarà amb la local? Sí, la local, però què passarà? És un sistema una mica complicat, no? Sí, complicat segur, perquè la realitat ho és de complicada, no? Però des del punt de vista del que està... La ciutat-món, quan dic ciutat-món, em refereixo a que estan produint-se dos processos simultanis, no? D'una gran intensitat. Un és el presencial. En la major part dels barris de les nostres ciutats, el món sencer ja hi és a dir, hi ha gent que prové de qualsevol indret del planeta, i per sort en les nostres ciutats hem fet un procés de barreja bastant intensiu. Per sort, només en alguns llocs de Catalunya hi ha barris que focalitzen col·lectivitats culturals molt diferenciades. En termes generals, tot està bastant desagregat en el conjunt de la ciutat. Jo crec que aquest és un factor positiu. Ja hem vist el que ha passat a França, on s'han fet barris perifèrics que són sencers de persones provinents d'altres cultures. Això és un error, no? Per tant, a tots els nostres barris el món sencer hi és des del punt de vista cultural, per això, perquè la gent presencialment ja és diferent, no? Ja és múltiple, ja és variada. I està el segon factor que tu dius, que és internet. A més, internet generalitza un traspàs brutal d'informacions, no? I de seqüències culturals. La transculturalitat és forta. Ara, justament, esclar, perquè això s'està produint, jo tinc la impressió que el factor més important és el de com tu acabes creant-te, convencent-te que tu pots ser centre emissor. És a dir, ens convenen uns quants centres emissors en el món perquè no n'hi hagi només un. Hi ha una cultura que és transversal, sí, però a més és transversal de què? D'un sol centre o de molts centres? Si la cultura transversal és la conseqüència de molts centres, ja està bé, ja està bé. El que per tant ens hem de preocupar és qui és capaç de posar cultura en circulació. Si només és els Estats Units, malament, ens empobrirem tots.
Però si això que n'hi diem Europa aconsegueix 3 o 4 grans centres de producció cultural, Barcelona, Catalunya i el que jo n'hi dic l'àrea metropolitana global, és a dir, tot això que en podríem dir la Mediterrània, aquest grup de ciutats que van des de Lyon fins a València o fins i tot, per què no, fins a Ceuta, que recullen una mica tot aquest esperit d'idees i valors de la Mediterrània, si tot això és capaç de posar en circulació idees, valors, coneixements, estètiques, a través de la ràdio, de la televisió, de la creació literària, dels premis, totes aquestes coses, home, doncs aleshores la cultura transversal també té, nosaltres recollim però també posem, diguem-ne. Internet per això també és un bon instrument per, diguéssim, minimitzar infraestructures també, que vull dir, també seria útil, no? Perquè diguéssim que l'internet ens proporciona la comunicació en xarxa, la distribució de coneixement en xarxa, la creació de comunitat en xarxa. Per què segueixen creant infraestructures grans com el hub, per exemple? Sí, el gran hub? Bueno, jo diria que per dues raons. La primera perquè jo, l'experiència em diu que la gent ja ens va bé aprofitar els sistemes virtuals de comunicació. Tots utilitzem internet, tots ens comuniquem amb internet. Jo l'última cosa que he après a fer a la vida és... L'última cosa, entén-me el que vull dir. És a dir, he introduït a la meva vida una cosa que fa uns anys no hi era, que és abans d'anar a dormir respondre tots els correus del dia. I això, bueno, ho has interioritzat, ho fas i és grat veure que mira, has fet uns articles i has rebut 10, 15, 20, 30, 50 comunicacions i a partir d'aquí... Per tant, és un mecanisme grat de comunicació. Però n'hi ha un altre que no és menys gratificant, que és la presencialitat. Jo soc vicepresident de l'Ateneu de Barcelona. A l'Ateneu de Barcelona es fan més tertúlies que mai. Per tant, jo crec que la gent combinarem. Mai ens desacostumem a les coses radicalment. Mai una cosa substitueix una altra. La televisió no va substituir la ràdio. I el cinema no va substituir el ball. És a dir, tot es combina. Jo tinc la impressió que en els propers anys tot es transformarà, és cert, llegirem segurament de maneres diferents, però seguirem llegint, seguirem volent veure gent, contrastar opinions amb la gent a través dels centres cívics o dels ateneus, ho seguirem volent fent, mai una cosa liquida l'anterior. Jo crec que ara estem en una d'aquestes fases que ens sembla que internet liquidarà tot l'altre. No, la meva experiència és més internet, més tertúlies funcionant mai en els ateneus dels nostres entorns. Sí, però la meva idea és, tenim moltes institucions ja, moltes infraestructures, per què no les posem en xarxa, per què no ens ajudem unes a les altres i per què n'hem d'anar a construir uns altres i gastar una inversió enorme? Però això depèn de cada cas, és a dir, generalitzar. Jo en primer lloc parteixo que en termes generals, quan diem grans infraestructures a Catalunya en tenim molt poques, és a dir, els edificis dit grans... Barcelona? No, però el Museu d'Art Contemporani de Barcelona és un museu, si em permets dir-ho així, que no arriba a un terç del que hauria de ser un museu d'art contemporani. És un museu de 8.000 metres quadrats, és un museu molt petit. El Museu Nacional d'Art de Catalunya és gran, una mica gran perquè té el romànic i perquè té un gran saló allà darrere, però el museu en si, en general, jo crec que Catalunya té un nivell d'infraestructures més aviat mitjaneta i petiteta. Una altra cosa és, i n'hi falten algunes, perdó, i n'hi falten algunes, això que deies ara del centre del disseny, hub. El centre del disseny, tal com almenys l'havíem concebut en el moment que el vam concebre, era un centre que s'havia de convertir en una referència cultural justament per unificar aquestes coses disperses i empetitides que el país té des del punt de vista dels arts decoratius, del disseny gràfic, per què no, del disseny audiovisual en el futur, totes aquestes coses que, per dir-ho d'alguna manera, a base de triturar-les no els hi donem visibilitat internacional, i ens convenia, crec jo, i ens convé, un lloc on aquesta visibilitat del que ha estat el procés històric des de la creació del FAT fa 100 i escaig d'anys fins ara, han tingut en Barcelona un punt de referència. Ens convenia la visibilització d'això i ens convenia que a més aquest centre focalitzés la cooperació entre allò que podríem dir el món privat i el món públic en l'àmbit del disseny. Un dels 7 o 8 clústers econòmics que hauria de tenir Catalunya és aquest, el disseny i les transformacions que a través del disseny es pot fer sobre el producte o sobre la realitat.
Bé, tot això necessita un bon centre per fer-ho. Jo crec que més aviat ens estem equivocant perquè estem deixant d'explicar bé, o s'està deixant d'explicar bé per què s'ha de fer aquest equipament. I aleshores la gent acaba dient, i això per què ho fem? És un equipament més. Primer s'ha d'explicar per què fas les coses i després fer-la. Per tant, jo diria que, en termes generals, els equipaments que fem servir o que tenim projectats encara no ens permeten estar al nivell dels països del nostre entorn, i encara en falten. Perquè jo crec que economia i cultura, en uns certs àmbits, s'hauria de trobar. I hauríem d'entendre que en biomedicina, en disseny, en urbanisme, segurament en disseny urbà, en cultura, en gestió cultural, aquí hi ha uns quants àmbits on Barcelona i Catalunya podrien projectar-se a nivell internacional a través d'alguns d'aquests àmbits. Això és feina per la gent i, a més, és presència en un mapa que aviat deixarà de ser el mapa dels països per passar a ser el mapa de les àrees metropolitanes globals. I Barcelona, si vol tenir futur i de retruc Catalunya, ha de convertir-se en líder d'una àrea metropolitana global. És aquesta àrea que va entre Lyon i Ceuta, pràcticament, el corredor mediterrani, València, Aragó, ses Illes i la Catalunya Nord. I si Barcelona no lidera això i seguim pensant-nos com una ciutat en el context d'una cosa que se n'hi deia en el segle XIX, la fàbrica d'Espanya, no ens en sortirem. Ferran, com a penúltima pregunta, l'última llei del cinema. Què passarà amb la indústria cinematogràfica a Catalunya quan ens trobem que els petits cinemes ja s'han reduït, els grans cinemes ara es troben que les majors no volen vendre pel·lícules a Catalunya pel fet que han de pagar molts diners per la traducció i, a més, en veu, que és més cara. Quina perspectiva tenim en qüestió de... Perquè, clar, diguéssim que una cosa afecta la producció cinematogràfica, no? Sí, però justament jo crec que estem focalitzats en el problema que no és. Jo tinc l'impressió tinc la convicció que el problema del cinema és produir pel·lícules per al mercat internacional. Si tu no produeixes pel·lícules pel mercat internacional, no existeixes. Si tu focalitzes tot el problema del cine amb quines pel·lícules tradueixes o dobles de les que ens arriben dels Estats Units, ja estàs condemnat a mort. És al revés. L'ambició que hauríem de tenir és volem ser o no volem ser productors de cine per aquest circuit transcultural universal que abans esmentàvem. Aquesta pregunta no ens l'hem feta. En els anys 80, les polítiques de la Generalitat van tendir, erròniament, a intentar descobrir, el que jo n'hi deia, quan volia simplificar, n'hi deia, esteu fent una política bàsicament destinada a descobrir directors nacionals en lloc de productors internacionals. Nosaltres necessitem producció internacional i el cinema català només funcionarà si es fan pel·lícules que puguin anar als festivals internacionals o que puguin entrar en els circuits planetaris. Aquesta ha de ser l'ambició. En paral·lel, hem de tendir a fomentar que això del doblatge s'acabi. És a dir, a mi m'agrada anar a veure les pel·lícules en anglès i a la teva generació li agradarà anar a veure les pel·lícules en anglès. En anglès o en la llengua original i subtitulades, d'acord, no hi ha cap dificultat. Això és una rèmora dels anys del franquisme, diguem-ne, que a través del doblatge decidien què és el que havien de dir els protagonistes de les pel·lícules. Però això s'ha d'anar acabant. Jo crec que el repte i l'ambició és produir cinema, bon cinema, cinema que, a més, ja no viurà només per la lògica de les sales, sinó per la lògica de les sales, de la televisió i probablement d'internet, etc. Això canviarà una mica la producció. Però fixa't com estem desaprofitant-ho, que jo vaig posar en marxa un petit pla que n'hi vam dir Barcelona Plató l'any 96, a Barcelona. En aquell primer Barcelona Plató del 96, si no recordo malament, es van fer 12 o 14 pel·lícules, produccions internacionals que es venien a fer a Catalunya, a Barcelona. L'any passat, l'any 2009, a Barcelona se'n van gravar 1.000 no sé quantes de produccions, em sembla que són 1.800 de produccions de cinema i televisió que es feien en territori de la ciutat de Barcelona. La major part, moltes estrangeres. De tota aquesta producció que es fa a Barcelona, gairebé res de postpo es fa a Barcelona.
perquè no hi ha infraestructura, se'n van a Londres o se'n van a Amsterdam, a qualsevol dels llocs on hi ha centres de producció. A Barcelona hauríem de tenir una ciutat que a pràcticament mig món li interessa per gravar, per fer cine, per filmar cinema, perquè té gòtic, perquè té romànic, perquè té postmodernisme i perquè té llum i perquè té totes aquestes coses, té Mediterrani, perquè té un desert aquí a 4 passes una mica més enllà de Lleida i perquè té el mar aquí a tocar i perquè té el Pirineu amb neu si convé a 100 quilòmetres. Esclar, això de tota manera no s'hauria d'acabar amb l'ambició de ser un plató, hauries de posar-hi al costat postproducció i la gent que ve aquí a gravar aquestes 1.800 produccions hauria de dir no només això, sinó que un cop filmat m'hi quedo. I alhora hauries de tenir 3, 4 o 5 productors que en lloc de fer 30 pel·lícules de mig pressupost en facin 4 de pressupost internacional i pensades per ficar en el circuit planetari, perquè surtin a les teles de mig món. Jo crec que la solució al cinema, si la gent jove vol acabar fent cine, s'ha de pensar en aquests termes. Si estem pensant en els termes de què traduïm dels americans, això no incentiva en res la producció cinematogràfica local. Això, més o menys, a la gent que no li agrada anar a escoltar les pel·lícules en anglès o que té l'hàbit, que ja ho entenc, perquè tota la vida ho he viscut així, però això es anirà acabant, això es anirà esllenguint, és a dir, la major part de la gent, la gran diferència entre la meva generació i la teva és que la teva generació, en termes generals, comença a dominar prou idiomes com perquè no hagi d'estar obligada a veure traduïda, fins i tot ens hem acostumat. És incoherent amb el projecte que estàvem definint abans, total. La nostra associació parteix del procés i el progrés, de tal manera la nominació mateixa de l'associació ja ho indica, que és la paraula processus, que és la paraula llatina que significa procés i desenvolupament. I l'anagrama segueix indicant això. En Pere Coll ens va, diguéssim, materialitzar aquesta idea amb una mena de... no tinc la targeta aquí, no us l'ensenyo, és una espècie de cova, dintre hi ha com 2 figures que semblen rupestres i en blanc i negre, és com el cine, és la història, diguéssim, partim del passat per construir amb el present un futur. I aleshores això, creiem que el procés de cada fet, de cada objecte, entendre el procés de cada esdeveniment és molt important per entendre transversalment molts àmbits diferents. Creiem que, per exemple, des del món de la ciència, el món de la cultura, a través del coneixement, del procés de formació de cada una d'aquestes branques, a través de les seves especialitzacions, es poden unificar i plantejar noves preguntes, perquè crec que l'especificació, la classificació que hi havia al segle XIX, això ens ha limitat i portem una herència limitada. Justament amb aquesta idea, què és per tu el progrés? Perquè el XIX va tenir una idea de progrés una mica ingènua, el segle XX va posar sobre la taula una idea de progrés molt vinculada a allò que en podríem dir el PIB, Producte Interior Brut, és a dir, fer créixer els països a qualsevol preu. El segle XX sembla que segle XXI sembla que haurà de qüestionar aquesta idea del progrés. Quan vosaltres parleu de progrés, de què esteu parlant, què esteu imaginant? Jo parlo sobretot de progrés en base al coneixement. És a dir, crec que hem de trencar amb les classificacions ja des de l'educació, és a dir, des de les carreres universitàries. Crec que ha d'haver-hi una confluència d'informació, de coneixement. I crec que a partir de la biologia jo puc entendre una obra artística, a partir d'un programa tecnològic jo puc idear, per exemple, no sé, una pregunta social, és a dir, crec que societat i cultura que engloba totes aquestes branques han d'estar unides i crec que s'han d'ajudar unes a les altres i crec que sobretot el progrés també és l'educació, educar a partir d'aquesta nova ideologia i que sobretot un interès col·lectiu que crec que actualment és molt fallit. Em demanes un retrat que no et sé fer i una poesia que no sé fer, no sabria fer i no et conec de res.
però per aquesta estona que hem parlat m'atreveixo a posar sobre la taula 8 o 10 conceptes que em sembla que tenen a veure amb tu. Un, és molt obvi, jove, és evident. L'altre, tinc l'impressió que ets bastant curiosa. L'altre, tinc l'impressió que ets bastant detallista. Tinc l'impressió que ets bastant subtil. Tinc l'impressió que ets bastant lectora, bona lectora. Tinc l'impressió que ets emprenedora, ets transversal, ets elegant, ja es veu, ets educadora, és a dir, t'interessen totes aquestes coses de com transmetre aquestes coses, comunicadora, ets entusiasta, ets intel·ligent, m'ho permeto assegurar, i crec que ets culta, per tant tens totes les virtuts que si sapigués dibuixar posaria en un retrat. Uau. Tens prou? Carai, Ferran.